A l'estudi indiqueu com les dones segueixen mostrant més pràctica religiosa que els homes. Fins a quin punt aquesta diferència respon a factors, no sé, culturals, educatius, socials? Segurament és un fenomen complex que també amb les dades és difícil de determinar i evidentment doncs, hi haurà molts elements que comentes, socials, culturals, diguem, d'una herència històrica, no? Ideològica també, doncs, que han incidit aquí, tot i que és cert, no? El que comentes que hi ha una tendència general, si mirem el global de les dades, de que les dones tendeixen a ser més religioses que els homes. També observem, per exemple, contrastos en aquesta dada, no? Com per exemple que entre els grups més joves les dones són menys religioses que els homes. No? En aquestes noves generacions aquesta tendència sembla que s'està revertint. Segurament també degut a que hi ha hagut en els últims anys doncs, un canvi, no un trencament segurament amb determinats valors, amb determinades idees que fins ara doncs, les donaven per fet o estaven preconcebudes en la nostra societat. Gruix de persones, no?, que es declaren adscrites a opcions de consciència religioses, vale? La pràctica és minoritària, és a dir, només una de cada 3 persones que s'han declarat religioses practica, no?, aquesta religiositat.